van quedar pràcticament sense agricultura. Ara bé, com a contrapartida, l'any 50 va aparèixer el Marcel·lí Nusquius anunciant que volia construir un poble a la finca del Barat, propietat dels hereus del marquès de Marianau, d'uns 2 quilòmetres quadrats d'extensió. La majoria de la gent el van prendre per un il·luminat. L'any 56 va servir perquè habitants d'aquí trobessin feina de paletes, manobres i serveis a Miami Platja, que avui és un poble més gran que l'Hospitalet. Aquí també, l'any 56, el Pere Pagès va fer la primera urbanització i la família Echeverria, a la casa del Salamanquí, va començar a construir un hotel, l'Hotel Infante, actualment Hotel Vistamar. La parròquia va urbanitzar la finca del Garroferal i l'agricultura va quedar en un terme residual. Actualment, l'Hospitalet són més de 5.000 habitants. Fa uns 200 anys, un miralles procedent d'un altre lloc va creuar el riu Llastres i es va instal·lar aquí. Va construir una casa que va dedicar a fer d'hostal l'any 1807, amb 3 habitacions declarades i un mosso, a la Nacional 340, davant de la casa de postes on parava la diligència per fer el canvi de cavalls. Fa 70 anys jo vaig néixer en aquesta casa, que encara vaig conèixer en la meva infància, i recordo la gent com si ho hostatjava. La senyoreta Raimunda Palau, que era la mestra de l'Escola de les Noies a pensió completa, un cop o més a l'any, el feixero, el jullador de la canonja, les cadireres de Cambrils, el senyor Llop, el retratista de Reus, el Pepito, el gerrer de Miravet, que arribava la nit amb el carro ple de gerres i el dia següent les treia al carrer per vendre-les, o el Pepito, el drapaire de Reus, amb el carro, que també hi passava la nit, i el dia següent anava pel poble comprant draps, papers i ferros vells. Tots són oficis desapareguts, com l'hostal de Cal Miralles en Maiaia. Fa 2 mesos, un extremeny que fa molts anys que va fer cap aquí em preguntava al bar de Cal Rullo si sabia el per què que ell marxés de la seva terra tan rica i es quedés aquí amb aquesta agricultura tan pobra. Jo li vaig dir que tant aquell avantpassat meu com ell i tots els que hi han anat arribant i s'han quedat fent el poble gran és perquè l'Hospitalet sempre s'ha acollit bé a tothom i entre tots hem anat configurant aquesta cultura de la tolerància, el diàleg i el respecte mutu, amb l'únic requisit que respectin els nostres costums i que nosaltres siguem comprensius amb els seus. El municipi de Vandellòs, actualment de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, amb la construcció i la posterior explotació de les centrals nuclears, es va convertir en un municipi ric, començant pel port esportiu i acabant per l'auditori amb tota mena d'instal·lacions municipals. L'any 95, tot i l'oposició de la Unió de Comerciants, es va fer la remodelació de la plaça Catalunya fent-la de vianants. A partir d'aquí es va iniciar la fi de la seva activitat comercial, que actualment és residual, i de pas com si res la seva identitat. Amb la recent remodelació que s'ha fet a la plaça, demano a les autoritats actuals que facin tots els esforços que calgui perquè el nucli antic de l'Hospitalet torni a ser com abans i recuperi la seva activitat comercial. Per acabar, igual que el president Artur Mas i el govern de la Generalitat han de reclamar que el destí de Catalunya es decideixi a Catalunya amb l'harmonia de tothom, jo dic a les autoritats aquí present que el destí de l'Hospitalet es decideixi aquí, a l'Hospitalet. Moltes gràcies i bones festes a tothom. En reconeixement, doncs, en aquesta tasca, en nom de l'Ajuntament, lliuro al Ramon Miralles aquest record de pregoner de la Festa Major de Sant Roc 2012. Molt bé, doncs moltes gràcies.
gràcies. Amb aquest pregó quedaria, anem a començar la festa major. Abans de començar la mascletà, pregarem a tothom doncs, que es retiri una mica d'aquest espai de la meva esquerra. Dir-vos que a continuació també, després de la mascletà, començarà la cercavila de gala, on ens acompanyaran els elements festius del nostre municipi i també la banda municipal Clau de Vent. Moltes gràcies i que tinguem tots una molt bona festa. Mònica!